Gràcies, Elodia, per la presentació i només d'una prèvia trobo que és un encert tractant-se de que Andorra és el país dels Pirineus, no? Que comencem el TEDx per Andorra amb un alpinista, és a dir, algú que comença que escala muntanyes, que a vegades ens oblidem que aquí hi ha muntanyes també per escalar, no només per esquiar. I per tant, doncs, moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Soc alpinista escalador, però a mi m'agrada recordar una definició que va fer Lionel Terray sobre què és l'alpinisme, i una definició molt maca, un escalador dels anys 50, que va dir que és la conquesta de l'inútil. En aquest sentit, avui us xerrarà un conqueridor de l'inútil, que sóc jo. I avui us vinc a parlar una mica del que són les situacions límit en l'alpinisme, també en la vida. Sapigueu que per mi això és una situació límit. No m'agrada gens, m'horroritza parlar davant de tanta gent, i és una situació límit per mi, però bueno, em fio en foto i ho faig. I n'he viscut moltes en el món de l'alpinisme. Avui us vinc a parlar d'aquestes situacions límit, per què, però sobretot us vinc a parlar o intentar entendre per què hi ha gent que li agrada viure situacions límit i no viure doncs, una vida més tranquil·la. Per què aquesta obsessió de la gent d'enfrontar-se a reptes com els poden ser reptes empresarials o reptes esportius o en aquest cas reptes alpinístics. De fet, això em ve sobretot a respondre una pregunta que em fa la meva mare sempre, que és fill meu, per què et dediques a escalar muntanyes? Jo, de fet, encara m'ho pregunto, fa molts anys que m'ho pregunto i encara no he trobat la resposta, perquè resposta racional no n'hi ha. A veure, és un esport que és dur, fa fred, passes gana, és perillós, no hi ha xiques Marlboro a la sortida, com el motociclisme, no hi ha càtering, quan estàs cansat no et bases de la bici i dius, saps què, que ho deixo. No, clar, estàs a mig de la paret, no pots dir ho deixo, perquè tens que sortir d'allà. I és un esport tan absurd, tan absurd, tan absurd, que és l'únic esport que quan arribes al cim i quan arribes a la meta no hi ha ningú. Per almenys en altres esports algú t'aplaudeix, no? Vull dir que, clar, per què em dedico això? Realment no hi ha resposta. A la meva mare sempre li dic, no ho sé, i, bueno, però alguna raó hi haurà de ser, no? Alguna raó. I avui us vinc a parlar de per què ens agrada afrontar-nos les situacions límit i per què ens agrada l'alpinisme. Aquesta que és la primera imatge, a veure si salta cap allà. La primera imatge d'alpinisme. Això és alpinisme i... ara saltava la primera. Bueno, en fi, això és una imatge d'alpinisme per excel·lència, eh? Un lío de collons, està ficat en un sidral. Llavors, per què viuen aquí, no? Jo, de fet, m'ho preguntava molts cops i un dia, doncs, fa uns quants anys, llegint una entrevista de Jorge Weinsberg, físic teòric, director del Museu de la Ciència, per tant, gent absolutament intel·ligent, d'aquesta que t'has de creure el que diuen, li vaig sentir aquesta frase. La felicitat requereix que el futur sigui incert. I els vaig dir, ja ho tinc. Ole, Jorge Weinsberg, ole tu, sí senyor. Vaig anar corrent cap a casa, vaig obrir la porta i li vaig dir a la meva mare, mare, ja ho tinc, em dedico a l'alpinisme perquè el futur requereix, la felicitat requereix que el futur sigui incert. Encara me'n recordo la cara que va fer la meva mare. En fi, jo me'n vaig anar a la meva habitació, em vaig tancar i vaig dir, no anem bé. Perquè, clar, com totes les grans frases, els grans pensadors, no deixa de ser una petita doncs, contradicció i una petita provocació. De fet, felicitat i incertesa no quadren massa, no? A priori. Dius, home, jo per felicitat entenc poder millor això. A dir, un lloc amb temperatura ambient estable, no? Hi ha aliments per tot arreu, fas així, pop, cau un coco, fas així, pesques un peix, no hi ha depredadors, i fins i tot fa tanta calor que vas lleugeret de roba, vull dir, el paraís total, no? Per tant, home, jo diria que més aviat seria el contrari, no? La felicitat no requereix que el futur sigui incert, el que volem és un espai... Aleshores, si és així, i jo crec que és així, i a més visc al Mediterrani, i m'agrada el caloret, m'agrada la bona vida, hòstia, per què jo que tenia una vida previsible em fotia amb aquests lius d'escalar muntanyes com les fotografies que heu vist abans? Per què em dedicava a això, no? De fet, bueno, quan vaig pensar en fer aquesta xerrada i pensar, bueno, jo com soc mig enginyer i soc racional, vaig pensar, bueno, busquem els tios que de veritat resolen aquestes coses, que són aquells que van dir que sempre guanyen el futbol i sempre tenen raó, que són els alemans. Per tant, anem a buscar un filòsof alemany que aquest segur que ho clava. I, bueno, de fet, vaig trobar a Robert Jasper, Carl Jasper, perdoneu, que va definir la situació límit en aquests termes. No vull que ho llegiu, no mireu a la pantalla perquè sembla que això sigui una ponència de la General Motors. Però va dir que la situació límit és inevitable, sobretot, no? Va dir que, a més, era una íntima experiència i va dir que era transcendent. Inevitable, evidentment, perquè si enmig d'una muntanya apretessis un botó i desapareixessis a casa, doncs no seria una situació límit, no? Que és una experiència íntima, és evident, perquè un la viu amb dificultat i per molt que la comparteixis amb un grup de gens o amb un grup d'escaladors, al final t'ho toca viure a tu. Però jo em quedaria amb la idea de transcendència.
que ja veurem què vol dir, però jo crec que en el fons el que apunta és aquesta idea de que les situacions límit ens ajuden a canviar, ens ajuden a ser millors, a superar barreres i, per tant, a transcendir alguna cosa millor, no? Aquesta és la definició que va donar Carl Jaspers, que a mi em sembla adient, i us volia parlar d'algunes situacions límit que he viscut a la meva vida, per exemple, com a la Terra de la Reina Maud, en ple cor de l'Antàrtida. Això són situacions límit, diríem, per dificultat d'escalada. Això és alpinisme en estat pur, dificultat de parets, en un ambient molt dur, perquè estem a 30 sota zero tot el dia, de mitjana, i a mi que m'agrada el calor, imagineu-vos el que és per mi, molt lluny de tot arreu, molt lluny de qualsevol ajuda. Si aquí et passa res, no pots trucar al RAC, o pots trucar a l'helicòpter, estàs a 10.000 quilòmetres, no sé quants, de Sud-àfrica, vull dir que dificultat tècnica i, per tant, situacions límit de dir, soc alpinista, soc escalador i aquí no em puc equivocar, no em puc permetre el luxe de tenir un error, perquè si tinc un error i em trenco una cama o passa alguna cosa, doncs estaré en un problema. I això hi és aquí, jugues amb aquest límit i amb aquesta situació límit permanentment, no puntualment, sinó durant 30 dies que vam estar aquí, doncs, vivint en aquest lloc, per altra banda, tan fantàstic. L'altra situació límit la pots viure a vegades quan passen coses que no vols que passin, no? Quan tens un petit accident, com el que vam viure al Cara Nord de les Juràssies, en aquesta línia que teniu aquí en vermell, el Cara Nord de les Juràssies, unes grans parets dels Alps, és alpinisme també en estat pur, sols, Cara Nord, tres dies escalant, als anys 90, sense mòbil aleshores, per tant ningú sabia que estàvem aquí, ningú podia ajudar si teníem un problema. El meu company, el Joan Emils, va tenir un petit error en aquest punt d'aquí, es va caure i es va trencar, bueno, es va fissurar la tíbia, no? Vam estar decidint què fèiem, no teníem prou material per baixar, estàvem al punt just al mig, és el pitjor lloc, no? Estàvem a 500 metres, tan lluny del terra com del cim. Bé, finalment vam decidir seguir endavant, seguir escalant, perquè pensàvem que segurament era més fàcil i, a més que carai, doncs, per almenys passàvem pel cim i teníem la glòria d'haver fet la via, no? Tant per tant. Així que, bueno, fi, situacions al límit per qüestions inesperades, per errors humans que, evidentment, els pots tenir i que escalar cada dia i escalar, doncs, contínuament fan que un pugui evitar-los, però, evidentment, hi ha el risc de l'error humà i en aquests llocs, com us he dit, pot ser fatal, no? Finalment, doncs, vam sortir com vam poder, perquè l'experiència acumulada durant tants anys d'escalada, en aquest cas, ens va permetre, doncs, que sortíssim finalment, doncs, aquesta via, tot i que el meu company, doncs, tenia la cama fissurada, no? Però una situació límit inesperada per un accident. Altres situacions límits poden venir, el típic, doncs, també pel mal temps, no? Ara passa menys, però abans les previsions meteorològiques eren menys inexactes. Aquí, doncs, obrint una via amb el Patrick Gavarrú als Alps, Mont-ros a l'hivern, ens va agafar una gran tempesta l'última nit. Vam passar la nit en aquesta petita repisa que es veu aquí. Enmig de la tempesta jo vaig obrir el frontal i vaig veure el Patrick Gavarrú, que és un tio que fa dues vegades jo, és a dir, com Déu mana, un tio fort, atlàntic, de clima atlàntic, i estava llegint la Bíblia. I es pensa, hosti, si aquest tio llegeix la Bíblia és que estem perduts. Però, afortunadament, doncs, en fi, ell havia estudiat teologia, és teòleg, i aquell dia tenia que llegir la Bíblia sí o sí. Però, bueno, el susto que em vaig endur no me'l traurà ningú. Però, bueno, situació límit per canvi de temps i poca broma, perquè aquí, torno a repetir, estàs molt lluny de tot arreu, estàs cansat físicament, psicològicament, però no tens més remei que sortir d'allà. I l'aprenentatge de molts anys d'escalar, bueno, et dona la confiança suficient com per sortir d'aquesta situació límit, de mullar-la una mica la dificultat que vas trobant pel camí, que és del que es tracta l'alpinisme. Altres situacions amb el temps les he tingut, per exemple, a l'Himàlaia. Als Alps, mira, encara te'n pots sortir, però clar, quan estàs a 8 metres d'alçada, doncs és complicat. Aquest és el Gashurum 2, una muntanya del Pakistan, que vam escalar des del camp 3. La previsió del temps era bona, però ens va passar això. Dos quarts de 10. Ens aixequem i cap a dalt. Vam atacar el cim des del camp 3. Aquesta és la llarga travessa que va fins a la cara, fins a l'aresta est. I darrere de l'aresta est, doncs, estàvem protegits del vent, però ens va agafar molt vent, com veureu amb les imatges següents. Aquí es veu una mica la intensitat del vent, just en aquest punt, la travessa final, que és una travessa molt llarga, que a més és com una trampa, perquè si l'has de fer de tornada i no estàs bé, doncs, i no estàs bé físicament, doncs potser no ets capaç de tornar enrere. Això és a l'altre costat de l'aresta, és protegits pel vent, però molt d'hora. 300 metres al cim, està duríssim. Molt vent, molta neu, molt dur, eh? Ara què passa ara? Són les 7 del matí, que no tenim temps. Uf! I el cim. Ahí está.
i de seguida doncs, el temps va empitjorar, eh? La previsió va canviar. De aquí puede salir un guión. A veure si... Para el vent. Bueno, doncs vam estar 7 hores esperant aquest punt d'aquí. A veure, que no és aquest punt fosc, sinó el següent. En aquest punt d'aquí, 1.700 metres d'alçada, 7 hores esperant a que canviés el temps. Això, evidentment, en cap manual d'alpinisme ho posa, és a dir, tot el contrari. Però tant era la nostra intenció i la nostra voluntat d'escalar, i d'aquell cim teníem tanta fe que finalment el temps va ser bo i vam poder aconseguir pujar al cim. Va canviar el temps cap a les 4 de la tarda i vam poder fer cim. Una mica la prova de que amb tenacitat, amb ganes, no? Quan el guió canvia d'aquesta manera, doncs un s'ha d'admullar les circumstàncies i, efectivament, doncs, l'alpinisme no és un guió escrit ni molt menys. Intentes que almenys sigui escrit, però poden canviar moltes coses. I una d'estar preparat als canvis, amullar-se als canvis, com fa l'aigua una mica pel cas dels rius, que busca el camí més fàcil, doncs en aquest cas, doncs, amullar-se, prendre les decisions correctes, i aquesta és una mica la gràcia, evidentment, que té l'alpinisme. No? De totes maneres, jo em segueixo preguntant per què, no? Per què escalem, no? I diria que, en el fons, hi ha tres impulsos, no tres raons, perquè no són racionals, però sí tres inputs. No? Un és una mica el de la conquesta de la bellesa. Jo crec que el ser humà està programat per la conquesta de la bellesa, a nivell personal, en fi, fem coses molt rares per la bellesa, no? Per conquerir la bellesa. Hi ha gent, quan t'agrada molt la música, fins i tot poses el volum, qui no ha posat el volum de la música a tope a casa seva, ha saltat de sobre el sofà, ha fet veure que tocava la guitarra, no? Si paragués un marciano en aquell moment, diria, què et passa? Tio, no? Fé, per conquerir la bellesa fem coses molt rares, no? I els alpinistes, doncs, volem conquerir aquestes muntanyes, no? Volem d'alguna manera subliminar-nos en aquestes muntanyes, formar-ne part, no? I per tant, l'alpinisme és una mica també, en certa mesura i en gran mesura, jo crec, part de conquesta de la bellesa. En segon lloc, hi ha, jo diria, també una cosa molt important, que és la curiositat, no? És a dir, escalem per curiositat, perquè volem saber què hi ha al cim, volem saber què hi ha més enllà de l'horitzó, no? De fet, quan som petits, el primer que fem és preguntar coses. I ens les deixem de preguntar perquè ens cansem de preguntar-les, però no ens hauríem de deixar mai de cansar de preguntar-nos-les, no? Papa, per què cauen les coses i no pugen? O papa, per què hi ha homes que maten altres homes? O papa, on està l'univers, no? Jo crec que ens fem preguntes, i l'alpinisme també en el fons és una pregunta, no? Volem pujar allà i volem saber què hi ha allà, volem tocar-ho i volem formar part d'allò. I en tercer lloc hi ha la part més esportiva, poder, no? La del repte esportiu. Escalem també per un repte, per una qüestió de repte esportiu, no? Perquè aquella muntanya ens atreu, perquè és el que volem escalar i perquè el repte al final està allà davant de nosaltres i el volem conquerir d'alguna manera, no? I en aquest sentit l'alpinisme consisteix sobretot a traspassar barreres, dificultats, a aprendre-les, a sortejar una mica com fan l'aigua a través d'un riu, el que he explicat abans, no? En qualsevol cas, en fi, totes això són idees, teories, i de fet, d'alguna manera, jo crec que al final ens hauríem de quedar amb aquesta idea, sobretot, de transcendència, no? De la fascinació del límit, no? De traspassar el límit i de créixer, no? De fet, l'alpinista creix, no tècnicament, que també, que la tècnica és important i és necessària, però sobretot creix mentalment. És a dir, al final un alpinista fracassa o no fracassa en una muntanya o una paret si es creu aquella ascensió prèviament. Hi ha moltes vegades que vas cap a la paret i ja saps que allò no és per tu, o que allò és massa gran per tu, i ja estàs fracassant abans de començar, entre cometes, d'alguna manera. Per tant, l'alpinisme sobretot es tracta de superar aquestes barreres psicològiques que són les que fan que un alpinista realitzi si mateix, no? De fet, ho va dir Jasper, quan va dir que en resum les situacions límits, d'alguna manera ofereixen proves o oportunitats per l'eventual realització del fet. És a dir, al final escalem sobretot per realitzar-nos. Sigui com sigui, jo diria que en fi, que les situacions límit ens aporten això a realització, però diria que l'alpinisme, sobretot, ens aporta aquella resposta que va donar Mallory quan li van preguntar per què és que l'Everest, i va dir per què està allà. Una resposta molt històrica i molt maca, molt britànica. Però jo diria que, sobretot, escalem per una sensació molt simple, no? Que és la que un té quan arriba a un cim i està envoltat d'horitzó i està en aquell metre quadrat tan privilegiat, i ha fet possible una cosa que potser anys abans, mesos abans, o fins i tot a vegades dies abans, li semblava impossible. Per tant, l'alpinisme, sobretot, la gran satisfacció d'un alpinista està en fer possibles coses que són impossibles i que és la màgia de moltes coses a la nostra vida. Sigui com sigui, situacions límits les viurem segur, perquè n'hi ha a la vida, haurem d'escollir una de les dues, però jo penso que entre les dues haurem d'escollir, sempre n'hi haurà les dues, perquè volem viure moments plàcids, però també volem viure moments autèntics i d'atenció, i com us deia, sigui com sigui, les viurem, perquè la vida està plena de situacions límits, aquí doncs
ara se m'ha anat l'imatge, aquí doncs, en fi, he operat de lligament creuat 6 mesos sense poder escalar i sobretot 6 mesos d'haver de pagar l'hipoteca, que això sí que és una situació límit, i per tant en viurem moltes situacions límits. Els alpinistes són masoquistes perquè a més en volem viure en el nostre temps de lleure, que és el súmum. Però bé, potser ens ha servit per entrenar-nos a superar moments com aquest i en qualsevol cas només recordar-vos a tots una cosa molt, molt, molt sincera i molt clara, que només pel simple fet d'estar tots muntats en aquesta bola, que és el planeta Terra, que dona voltes per l'univers, ja vivim tots una gran aventura, no? Per tant, no ho perdem mai de vista, així que moltes gràcies.